Hola, bon dia. En aquest petit vídeo experiment on veurem per què serveixen els fusibles, quina funció tenen. Farem un petit circuit elèctric i crearem un fusible amb paper d'alumini, tenim aquí. Llavors, amb una pila, si pot ser de 4,5 volts o de 9, si són més petites segurament no funcionarà. Algun component elèctric, un motor, una bombeta, això s'ha tret de joguets que teníem per casa que no funcionaven ja, diferents cables elèctrics i unes tisores. Que tallin bé, perquè haurem de tallar el paper d'alumini, després ho veurem d'una manera molt específica, llavors que tallin força. I un cartró que em servirà de base per fer el circuit. El cable, llavors ho hem vist abans, jo l'he pelat, tinc aquesta part d'aquí al coure. Fer un tallet a mig fil, sense passar-nos gaire, per deixar al descobert el cable que hi ha dins. Si no, si tallem el cable ens quedarem sense. Aquí, que és on posarem, després farem el curtcircuit en el nostre circuit. També podríem fer-ho amb fils més curts, però bé, en aquest cas ho faré així, serà més fàcil de muntar, i l'altre cable igual. Llavors, per connectar la bombeta o el motor, el que vulgueu. El motor és més simple, és simplement fer passar un fil per cada foradet metàl·lic que hi ha aquí, cargolar perquè no caigui, però en aquest vídeo farem aprofitar la bombeta, ja que al fer llum serà més visual per la càmera. Per connectar una bombeta necessito 2 trossets de cinta adhesiva, tallem, 1, 2. Llavors, un cable va en la rosca i llavors l'aguantem amb la cinta adhesiva, ben enganxat, que no es desfaci, si no ens donarà problemes, i la de baix igual, just a la punta. Com que hem posat cinta adhesiva al voltant de la bombeta, encara que ens sobri fil no passa res, perquè la cinta adhesiva és aïllant, i enganxem aquí a l'extrem. Si ho hem fet bé, quan connectem la nostra pila, podem tenir un parell de cintes adhesives més per subjectar tot molt bé. Quan jo connecti el circuit, fa llum. Llavors, anem a muntar el nostre circuit. Posarem un cable ben subjectat, per això tenim més cinta adhesiva. Podem també posar els cables al circuit, així després podrem treballar millor. Si ens aguantin, aquí podem posar la pila estirada, si no tenim els cables gaire llargs. Aquest s'ha desconnectat. Molt bé. I aquest cable vermell també l'enganxarem. Perfecte. Tenim aquí aquest cable que he tallat pels dos extrems. Ja ho he dit, tallem un cable al cargolem, si no es desfila. Faig un curtcircuit i teòricament la bombeta s'hauria d'apagar, ja que el corrent passa pel fil que estic connectant i no per la bombeta. Vigileu perquè crema una mica, si faig el curtcircuit una estoneta, degut al corrent que passarà, la intensitat més elevada de corrent que hi ha, pot cremar una mica, vigileu, no l'aguanteu gaire estona. Llavors, ara anem a fer el nostre fusible, agafem el paper d'alumini, en tallaré un rectangle, mentrestant ens podem desconnectar el nostre circuit, per no gastar massa la pila. Aquest rectangle el doblarem pel mig, i ara aquí és on comença la feina més delicada d'aquest experiment. El doblarem pel mig. Ben doblat, perfecte. I el que farem ara és tallar-lo en forma de rellotge de sorra. Per fer això, faig un tall al mig, i llavors des d'un costat fem així com una diagonal, em queda com una L, i la part més complicada de l'experiment és
doncs ara hem de tallar l'altre costat, però té que ser molt, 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 molt fi. Extremadament fi, i és important doncs que no se'ns trenqui. Si us penseu que l'esteu fent fi, doncs segurament encara hauria de ser una mica més. No sé si s'arriba a veure. Poso el meu fusible en el circuit, com si fos un component més. Llavors, enganxem el fil, enganxem l'altre fil, ja veiem com el llum s'encén, el circuit està tancat, fer el nostre curtcircuit, sobretot fixeu-vos bé en el fusible, la part aquesta més prima que hem tallat, vaig a fer el curtcircuit, tinc connectat un extrem, l'altre, el fusible s'ha cremat, si deixo anar el fusible veig que la bombeta segueix apagada perquè el circuit s'ha obert. Bé, doncs, espero que us hagi agradat molt l'experiment, que el pugueu provar, si podeu de trobar una mica aquest material que hem fet servir, ja heu dit, alguna joguina espatllada que no funcioni, segurament la podreu desmuntar a trobar-lo, i a veure si ho podeu fer vosaltres. Vinga, doncs, fins la pròxima. Adéu, adéu.